La concentració d'aquest migdia a Caldes de Montbui ha aplegat un centenar de persones que han rebutjat la violència policial d'aquest diumenge. Un missatge que s'ha reforçat amb una declaració institucional que ha fet l'alcalde Jordi Soler, acompanyat dels regidors del govern i els de Som Caldes, amb el suport també del PDeCAT. En el manifest, Soler ha condemnat amb contundència la resposta cap al poble català que ha qualificat de violenta, injusta i injustificable del president del govern espanyol i dels cossos de seguretat de l'Estat. Per això han demanat la dimissió de Mariano Rajoy. Alhora ha agraït la tasca de tots els que han fet possible el referèndum a Caldes, els Mossos d'Esquadra, per haver actuat de manera raonable i d'una manera explícita a la policia local. La portaveu de Som Caldes ha manifestat la necessitat que la Comissió pel Referèndum, un grup de persones que han treballat conjuntament en les últimes setmanes, continuï activa. També s'ha animat a la ciutadania d'adherir-se a l'aturada de demà. D'altra banda, Soler ha criticat la Unió Europea. No pot ser que davant de les escenes de violència absurda i de repressió que nosaltres des de Caldes vam veure, però molts ciutadans vam patir, i més de 800 persones en pròpia carn, no pot ser que amb això la Comissió Europea continua fent un comunicat que l'únic que diu, pràcticament, potser introduint algun matís molt, molt lleuger, però continua dient que aquí per sobre de tot hi ha la llei, hi ha l'estat de dret, hi ha la Constitució espanyola. Ahir crec que la Unió Europea, en la seva totalitat, va passar vergonya.